L'eliminació del tren de Llevant per part del govern central i de... No, m'apareix preocupant. Preocupant que hi hagi projectes que estan ja encaminats i que ja duen un camí i tot com ha anat, locomotores que ja fan les proves per Palma i que ara vulguin aturar perquè no trobin una altra solució. Jo crec que, vull dir, a llarg pas se pot estudiar una solució econòmica, viable, i que jo crec que podria passar perfectament per aquest pla de sanejament que s'ha aprovat en el govern balear, i no el fàcil és començar a retallar i deixar a la meitat projectes que jo crec que era molt necessari per la comarca de Llevant. Vull dir, nosaltres estem a una hora i mitja en cotxe de Palma i en bus més que més, i aquest projecte jo crec que està consensuat i que tot el que se pensa de Llevant està molt content de que pogués arribar a estar. Nosaltres, la disconformitat que teníem era que encara no s'havia decidit quan arribaria Cala Gatjada, que no desitjava també per Cala Gatjada, aquesta connectivitat, que això rau en el tema de comunicació i que els turistes tinguin fàcil accés, turistes i habitants tinguin fàcil accés aquí a Cala Gatjada. L'Ajuntament se manifestarà i se posarà a favor? Això és sí. I com a Ajuntament? Suposo que arribarem al consens. No han enxerrat encara, perquè no han tingut temps, però sí.